Hola, veus, molta atenció perquè des de fa uns mesos pels carrers de Lleida circula un cotxe radar. Aquest turisme constava al contracte que l'Ajuntament de Lleida va signar amb l'empresa concessionària encarregada de gestionar els radars i els semàfors amb control fotogràfic que hi ha en diferents punts de la ciutat. Aquesta fotografia, facilitada per una ciutadana, és del cotxe radar, en aquest cas estacionat al carrer Baró de Maials, amb dos agents de la Guàrdia Urbana al seu interior. Com veieu, és un vehicle camuflat, sense cap mena de distintiu que indiqui que és un vehicle policial. Des de la Guàrdia Urbana asseguren que aquest vehicle estaciona i realitza controls de velocitat en aquells carrers on els veïns han denunciat que els turismes circulen a una velocitat superior a la permesa. La Guàrdia Urbana deixa clar que el principal objectiu d'aquesta mesura és reduir el nombre d'accidents i garantir la seguretat de la ciutadania. D'altra banda, però, molts ciutadans consideren que aquesta mesura és un afany recaptatori de l'Ajuntament pel fet de que ningú els va avisar de que entrava en funcionament aquest turisme. Sigui com sigui, cal aixecar el peu de l'accelerador, tenir precaució i respectar els límits de velocitat. Moltes gràcies per la vostra atenció, més notícies i més veus a les nostres xarxes socials. Fins aviat!